Hallo! Avui us porto la diferència entre el verb umziehen i sich umziehen. El verb umziehen és separable, no és reflexiu i en passat es conjuga zog ist umgezogen. Alerta perquè quan fem la forma del perfect es fa amb el verb sein, per tant, ist umgezogen. Aquest verb significa traslladar-se. Per tant, anar d'un lloc a un altre. Per exemple, quan diem ich ziehe in ein größeres Haus um. Per tant, em trasllado a una casa més gran. Fixeu-vos que he fet servir la preposició in, perquè vas cap a dintre d'aquesta casa, i darrere d'aquesta preposició he fet servir acusatiu, perquè quan fas servir el verb umziehen vas del punt A al punt B. Per tant, hi ha un moviment i darrere del in hi anirà acusatiu. També pots parlar de forma més genèrica, pots dir la ciutat o el país a on et trasllades i pots dir wir ziehen nach Andorra. Aquest el pots ometre o dir. Per tant, si tu dius ich ziehe oder wir ziehen nach Andorra, ja s'entén que et trasllades cap a Andorra, te'n vas cap a Andorra a viure. Per tant, aquest el pots dir o no, però la gent ho entendrà de la mateixa manera. I un cop siguis allà, pots dir, per exemple, wir sind nach Andorra umgezogen. Ens vam traslladar cap a Andorra. Per tant, separable, no és reflexiu i en passat es fa amb el verb sein. L'altre verb, sich umziehen, és separable, és reflexiu, per això hi ha aquest sich, i les formes del passat són zog sich i hat sich umgezogen. Per tant, la forma del perfect és amb el verb haben. Aquest verb, el sich umziehen, significa canviar-se de roba. O sigui, treure's una roba per posar-se'n a una altra. Per exemple, podem dir nach dem Yoga-Unterricht ziehe ich mich Després de la classe de ioga, em canvio de roba. Hi ha dos verbs més, que són anziehen und ausziehen, que significa posar-se i treure la roba. Per tant, an, posar, canviar, aus, treure. I aquests dos altres verbs, el anziehen i el ausziehen, els podeu fer reflexius o no. Tu pots dir, ich ziehe mir einen Pullover an oder aus. I aquest mir significarà que és un context més informal, és més umgangssprachlich, per tant, si el fa reflexiu és més informal, i si no el fa reflexiu, doncs és una expressió, és una forma més normal. Per exemple, ich ziehe einen Pullover aus. Em trec el jersei. Per tant, aquest últim verb, sich umziehen, és separable, reflexiu, i quan fas la forma del perfect és amb el verb haben. Er hat sich umgezogen. S'ha canviat de roba. Que vagi molt bé. Adeu, ciao, ciao, tschüss.